Bueno, a ver, lo que nosotros esperábamos es poder empezar la temporada y así fue, pudimos empezar, fuimos de stage, pudimos más o menos empezar a entrenar con normalidad, aunque nos fuesen quitando los partidos, así que más o menos bien. Y luego eso, bueno, pues íbamos haciendo, veíamos que nos atrasaban los partidos todo el rato y que claro, no sabíamos si empezaríamos o no, entre el cole y no sé qué, y estábamos como todo un poco a ver si empezamos o no. Y bueno, ahora bien, ahora parece que ya el fin de que viene ya jugamos, así que ahora bien, con ganas y a ver qué tal. Cuesta mucho entrenar con mascarilla, pasa mucha calor, muy difícil, pero bueno, te ahogas también, pero bueno, con las compañeras y eso pues lo olvidas. Sí, yo tenía mucho miedo, ya que como es mi último año, yo tenía mucho miedo que no nos dejasen la oportunidad de jugar, de poder disfrutar de lo que vengan, campeonatos o no. Y bueno, con mucha ilusión porque es que es el último, aunque tengamos esta situación, pues nos han dado la oportunidad de poder jugar, entonces con ganas de jugar porque es que ya es el último año de formación, entonces muy contentas por poder hacerlo. Sí, porque quieras o no, el año pasado nos pilló en Junior B, pues no fue lo mismo porque dijimos, bueno, tenemos el año que viene, pero ahora veíamos la situación y decíamos, pues igual no tenemos el año que viene porque no nos llega la oportunidad, pero bueno, al menos sí. Pues con mucha ilusión, muchas ganas de empezar la temporada, de dar lo mejor de nosotras. Estamos preparándonos para ganar, para ir a por todas y con mucha ilusión. Es un grupo muy nuevo porque somos jugadoras de que llevamos años, somos muy pocas, pero va bien cambiar de aires y enfocarlo de diferente manera, también con un entrenador nuevo y con muchas ganas de ver cómo jugamos dentro de pista compitiendo. La veritat és que molt content per ja reactivar una miqueta el que és la competició, el que són els entrenaments, sobretot de la manera que ho ha muntat la federació, que és de manera molt segura, que això era el més primordial per nosaltres, que poguéssim entrenar amb la màxima seguretat, com bé amb la mascareta, o sigui ara perquè la setmana que ve comencem amb els tests antígens. Però la veritat que personalment doncs, molt content d'aquesta etapa curta, intensa, que serà per tots els equips que competirem, però home, realment estem molt contents que ja comencem a competir. Bé, porto 7 anys al club, ja conec molt bé a totes les jugadores tant del 03 com del 04, que jo ja l'any passat ja les portava, i la veritat és que bueno, és un repte xulo, però també era un repte xulo l'any passat amb el cadet A, o amb el cadet B, o amb el júnior B. Jo crec que el fet d'estar al femení Sant Adrià és un repte per qualsevol entrenador i per tant, doncs, home, òbviament, doncs, molt content d'aquest any intentar fer la matxada amb aquesta generació que li falta un punx encara amb això. Ha estat ja assegurar-nos el tema de competició, perquè com hem dit abans, el tema de fer-ho de manera segura i la federació ja assegurar realment la data, no? el dia 6 de març, i el xip va canviar, és a dir, automàticament que va ser a finals de gener, si no me'n recordo, mitjans finals de gener, el canvi de xip va ser espectacular i llavors sí que la intensitat ha canviat tot, la il·lusió, les ganes, això sí que ara ja no hi ha manera que arribi el dissabte que ve per començar a competir. A més, un bon partit com és contra l'Almeda. Com hem dit, portem un any molt parats, portem un any desil·lusionats, ara tornen les ganes, torna aquesta il·lusió de tornar a competir. El primer gran pas ha sigut poder tornar a jugar, aquest ha sigut el primer gran pas. Ara el que sí que està clar és que la il·lusió ens ha de portar a competir, a poder aconseguir tot el que el Sant Adrià sempre ha de lluitar, que és intentar estar a final a 4, intentar anar a Campionats d'Espanya i sempre fer el millor paper que puguem. I sobretot una miqueta tenir aquest ADN, seguim aquest ADN que des del sènior fins al premini tenim i que això crec que és fonamental i realment amb la il·lusió aquesta d'intentar fer el que toca.